sento. Pep, passa. No, és que li volia ensenyar això al Berni. Ha sortit un moment. Doncs ja tornaré. Entra. La peça, sí. Tu, que entra. Entra, seu. Seu. Seu, Pep. Explica'm què et passa. Què em passa de què? Tens problemes amb el Berni, oi que sí? Amb el Berni, no? Si nosaltres molt bé. Llavors és el taller. El taller t'ofega, oi que sí? És que t'entenc, Pep, perquè a mi em passa el mateix. Li falta llum natural en aquest taller. Li falta aire fresc, plantes, música ètnica... No, jo estic bé aquí, Vull dir que a mi, no sé, m'agrada molt aquest lloc i els companys i tot. Tot m'agrada molt. Fins i tot la feina aquesta m'agrada molt també. Però tu no li has dit al Berni que... Sí, perquè estava nerviós, saps? I... És que jo sóc molt nerviós, no? I quan em poso així, doncs, no sé què dir i em començo a inventar coses. Però no tens per què posar-te nerviós si estem tu i jo sols sense el Berni. Seu. Home, una mica sí que m'hi poso. Però això et passa perquè em veus aquí a l'oficina, treballant, vestida així, et sembla que... No sé, tens la sensació que sóc superior, però Pep, considera'm com una treballadora més, De veritat, com tu, com el Hans, t'ho dic de veritat. Va, explica-m'ho tot. Olga, jo no sóc beneit, Vull dir que sóc una mica tímid i així, però s'ha acabat, això, Vull dir, a tothom li arriba a la seva hora i em sembla que a mi m'ha arribat la meva, Mira, escolta bé perquè no sé si ho podré tornar a repetir, Olga, et trobo la dona més sexy i més atractiva del món. Que sí, l'animal femení més sexual que he vist en la vida. I a part d'això, estic enamorat de tu com un boig. I em sembla que totes dues coses són molt potents, no? Vols dir la qüestió sexual i la qüestió amorosa? Sí. Per això no faig bé la feina, ni dormo unes hores, ni menjo gaire bé. Em tens paralitzat, hibernat, amb les constants vitals sota mínims. Sé que sóc viu només perquè penso en tu tot el dia pensant en tu, en el teu cos, en la teva ànima, en el teu somriure, en tot. Ja està. Fa molt que s'espera. No importa, jo sempre espero. Ve a veure Laura Masdeu. No, el vinc a veure vostè. Ah, a mi? Perfecte. Passi, segui. Estic bé aquí. Vostè dirà? Bé, em dic Pep Marieges i vinc per l'assumpte aquest de l'Olga. L'Olga? L'Olga Masdeu? Què li passa? Doncs que ella m'estima a mi, però està embarassada d'un altre. L'Olga? De qui? De vostè. Com que de mi? M'ho acaba de dir ella mateixa ara. No, escolti, aquí hi ha una confusió, Perdoni ja m'imaginava que ho negaria, sí. Per vostè l'Olga no és res més que una aventura, oi? Miri, això ho hauríem d'aclarir. No hi ha res a aclarir. Ja he vist com la tracta vostè. Però ella es mereix alguna cosa millor, ho entén? I aquesta cosa millor sóc jo. Em sap molt greu que la criatura no sigui meva, però jo me l'estimaré igual. Esperi. És que no hi ha res a esperar. Només vull que ho sàpiga. I que després no em vingui amb reclamacions, d'acord? I queda clar?